Dinamitzar el comerç local sempre és un repte i l'última proposta per fomentar les compres a les botigues del poble a Caldes l'han pensat ells, els consellers del Consell d'Infants. Els alumnes de 5è i 6è de primària de les escoles del municipi han demanat que es faci un carnet infantil. Estem treballant un somni que es pugui realitzar, que en aquest cas és fer un carnet infantil per comprar coses només a Caldes. La sessió passada vam escollir el somni del poble i va sortir un carnet una espècie de carnet jove però infantil, però només per comprar coses d'aquí a Caldes. Comprar els quioscos i que ens beneficiem nosaltres i els botiguers i les nostres famílies. Aquest dijous han traslladat la seva proposta tant a l'alcalde Jordi Soler com a una representant de l'UCIC, la Unió de Comerciants i Industrials de Caldes. Tots dos han pres nota de la proposta i han donat el seu punt de vista per poder-la fer possible. La idea que han escollit ells i que s'ha agafat com a idea central del treball del Consell d'Infants, doncs realment és original i és nova i és innovadora, i ara cal veure si trobem la manera de fer-la viable amb l'acord amb comerciants i a veure com es concreta, si és que això és possible, doncs aquest carnet infantil de compres. A partir d'ara seran els mateixos comerciants els que estudiaran la idea i des del Consell d'Infants esperen que a final de curs ja sigui una realitat i puguin comprar amb descomptes a les botigues.